Pues prácticamente yo empecé con 17 años a trabajar en la empresa Matías Sabido Torres, hoy que se llama Estilus, que por mala suerte pues hace poquito que ha cerrado las puertas por el tema de la crisis que estamos sufriendo. Y con 17 años empecé a trabajar aquí, sobre el año 73. Ya en el 74 hubo allí la primera movida en Estilus, lo que era Matías Sabido Torres, porque el tema de los convenios no es como hoy, que no se cumplían. Llevábamos, así de memoria te lo puedo comentar, casi 2 años que no se subían los sueldos, y quizás fue la primera comisión obrera, que como se montaban entonces, se hacía una comisión para ayudar al delegado sindical, el enlace sindical o jurado de empresa, que tuvo repercusión incluso en la radio pirenaica, en Radio España Independiente, que ya salía una noticia que obreros de Montblanc, de la empresa Matías Sabido, exigieron a la empresa que cumpliera con los convenios colectivos del momento. O sea que estamos, supongo que era a finales del 73, primero del 74, un semiclandestino. Después aquello, como pasaba en comisiones, pues quedaba el jurado de empresa o el comité de empresa, se solucionaba el tema y aquí quedaba el asunto. Y el primer contacto que tuve fue con una persona que hemos estado grabando ahora en la calle Mayor, en el 124, que vivía allí, y donde pusimos el primer local ya legal de comisiones, que se llamaba, que ya no está entre nosotros, Pedro Saura. Era una persona que a mí me enseñó a negociar, me enseñó a lo que era el sindicato, y que yo precisamente cuando entré a trabajar allí pues es la que tenía más contacto, ¿no? Él ya era jurado de empresa del sindicato vertical, y de aquí empezamos a concluir todo el tema de comisiones obreras de la Conca, y es donde se empezó a formar el sindicato. Mira, jo vaig començar a entrar al món laboral amb 16 anys i vaig començar a el que ara és la papelera de Navarra, la Cadem, però a la construcció, amb l'empresa Huarte, i allí, a veure, jo personalment ja estava poc vinculat a Montblanc, perquè aquí vaig fer el primer de batxiller a la Mercè, però després vaig estar 3 anys a la Universitat Laboral a Xeste, a València, i 1 any a la Laboral de Tarragona. Llavors la relació que tenia amb gent d'aquí de Montblanc eren els que coneixia des de la Mercè, però era relativa, no? I quan vaig començar a treballar aquí a la papelera, jo tenia les meves inquietuds personals, però no tenia cap col·lectiu que estés vinculat, no? I recordo que treballant aquí em vaig fer una samarreta que me la vaig pintar amb tinta xina, amb el Che Guevara, i aquí a la papelera hi havia molts de Navarra que estaven vinculats a les plataformes obreres de Pamplona. I bueno, va ser quan vaig començar a tindre els primers contactes i tal, i un dia que va vindre el Pep Andreu, que avui és alcalde, i al veure'm amb la samarreta em va dir: tu portes això per xuleria o perquè ho sents, no? Dic, home, jo ho sento, el que passa que això, aquí a Montblanc som una colla i tal, i a partir d'allí va ser quan vam començar a vincular-se. Hi havia un fort moviment amb el tema de les joventuts comunistes, i jo vaig treballar allà a la papelera fins que, 17 anys i pico, vaig demanar feina a la Simo, i va ser quan vaig començar a treballar al gener, si no recordo malament, el 26 de gener de l'any 76 vaig entrar a la Simo. I allí estàvem treballant allà, i la Simo era una de les empreses que va vindre de Sant Vicenç dels Horts, allà era l'empresa Ames, i llavors en aquell moment, a veure, hi havia al Baix Llobregat hi havia una forta conflictivitat obrera, els sindicats estaven organitzats, tot funcionava, i moltes empreses el que feien era muntar una empresa filial, o anaven desmuntant l'empresa del Baix Llobregat i anar muntant-les cap als pobles, com en aquest cas va ser aquí a Montblanc, la Simo i altres empreses. Quan sabem que l'autopista tindrà sortida a Montblanc, aleshores jo encarrego un breu estudi que el tinc aquí, econòmic i social de Montblanc i la comarca, on es demostra que Montblanc i Conca tenen capacitat en aquell moment de nodrir en 1.000 llocs de treball les fàbriques que s'instal·lessin. Amb els planells de l'autopista jo començo a visitar els directors generals dels bancs. Era un moment en què hi havia
problemes en el Baix Llobregat i problemes de moltes empreses, no eren moments bons per a la indústria i bueno, l'oferiment als directors dels bancs era sempre el mateix, molt senzill, no? Si vostès saben d'alguna indústria que vol traslladar-se fora de Barcelona o fora de la conurbació de Barcelona o del Baix Llobregat, ens ho diuen perquè el nostre Ajuntament està disposat a oferir terrenys i unes condicions especials de serveis, etc. No? Així va néixer el Pla Industrial. En un any vam poder, o menys, vam poder connectar amb Frapever, Paperera de Navarra, que aleshores era la propietària de la fàbrica de cartró, la fàbrica, el pare de l'actual president del Foment del Treball Nacional, Rossell, que era un dels directors de Congost, de la fàbrica Congost de joguets, i el senyor Molins, la fàbrica que hi ha actualment aquí, no? A part d'una filatura que avui dia està dedicada a una altra activitat a la carretera de Vilaverd, no? O sigui, aquesta acció d'oferiment doncs va donar aquest resultat. Al final, l'oferiment de regalar terrenys i tot això que fèiem, doncs en el moment de la realitat ells ho expliquen moltes vegades, de dir, el senyor Lovis ens va venir a veure, ens va dir que us donaria tot i després ens ho va fer pagar tot, no? Tot menys una cosa que també era important, no? Que era un conveni d'impostos municipals de 1.000 pessetes l'any durant 10 anys. Perquè l'important en aquells moments per Montblanc no eren les taxes municipals de les indústries, sinó l'ocupació, que la gent es guanyés la vida, que tingués feina, etc. Montblanc i la gent de la comarca, no? Per tant, així va néixer el pla d'industrialització, o sigui, va ser buscat, desitjat i treballat. Dintre de la Conca de Barberà, Montblanc seria el lloc on s'inicien comissions obreres i dintre de comissions obreres sería aquí a la fábrica donde tú trabajabas. Sí, la empresa esta pues era una de las empresas punteras. Entonces el Montblanc eran 100, llegó a estar 110 personas trabajando aquí, era de lo más puntero que había el Montblanc, y donde había un movimiento pues ya sindical, ya aprovechando el tema de los convenios colectivos, ya se negociaba por el sindicato vertical, y es donde pues había un sentimiento más industrial, ¿no? No es que prácticamente de las 100 personas que trabajábamos allí, todos vivíamos de la empresa. No es que tuviéramos gente que trabajaba allí, hacía un turno y luego tenía un poquito en el campo, como ocurría en otra industria aquí en Montblanc en aquella época, sino que allí pues vivíamos todos de lo que se trabajaba en la empresa, no había otra cosa. Éramos quizás los punteros, lo que se podía comparar salvando distancia, Frappe hoy, ¿no? Es la empresa puntera de la comarca, Montblanc, porque entonces cuando te entrabas en un movimiento así iba compenetrado todo, ¿no? Porque también para desprestigiar lo que es el sindicato, en aquella época pues se decía que era la correa de transmisión del Partido Comunista de España o del PSUC aquí en Cataluña. Y bueno, intentaban desprestigiar, y lo que daba era darle más prestigio, porque era la gente que luchaba entonces por la democracia, ¿no? En España y en Cataluña, la gente del PSUC. Y Comisiones Obreras lo que se reforzó mucho pues fue que se dejó entrar a todo el mundo que quiso entrar. Aquí no se pedía carnet ni se pedía nada. Todo el que se quería afiliar se afiliaba. En las primeras afiliaciones que hubo aquí, de los 100 trabajadores llegamos a estar nosotros aquí sobre 65 afiliados en esta empresa, a comisiones. No había otro sindicato, estábamos comisiones y llegamos a ver hasta 60 afiliados, que era muy complicado también desmenear el tema, que no es como ahora que va todo por el banco, sino que se pagaban unos sellos a la hora de almorzar o 10 minutos antes de empezar a trabajar tenías que pasar a pagar el sello, hoy no tengo, y sí, era otra forma de trabajar diferente, ¿no? De jovenet ja, pues, devia tenir, quan se va morir el Sisquet jo devia tenir 15 anys, 14 o 15 anys, doncs ja vaig entrar amb aquesta gent, llavors érem uns quants jovenets, i bueno, vam formar dintre doncs, del PSUC, que ens vam afiliar a el que eren les joventuts, no? Les joventuts comunistes de Catalunya, que en deien llavors, les joventuts del PSUC. I bueno, així doncs, van passar els primers anys meus, diguem-ne, en política.
me'n recordo que ja mort Franco, doncs aquella gent se van buscar un local allà al poble, tenien una casa llogada, que doncs era la casa del poble que dèiem, la casa del suc, i doncs allí teníem llibres i llavors ja vaig començar a llegir més la doctrina marxista-leninista, no? Inclús me'n recordo que pujava l'Andreu Mallaio d'aquí de Montblanc, pujava a Vimbodí alguns dissabtes a les tardes això, doncs, a explicar-nos coses i explicar-nos una miqueta la doctrina aquesta marxista-leninista. I així vaig estar uns quants anys. Llavors jo ja als 14 anys vaig començar també a treballar i el fet d'estar dins el món laboral també em va portar a afiliar-me a comissions obreres, i com que érem els jovenets, érem 2 o 3 de jovenets, ens tocava anar per les cases als que estaven afiliats a portar el Mundo Obrero, a portar lluita i a portar els cupons que s'apagaven cada mes del sindicat, de comissions, portàvem el cupó amb la cartilla i recollíem els diners i fèiem una miqueta aquestes tasques, no?, per als més joves.